I a Alemanya han desaparegut proves clau d'un cas d'abusos sexuals a menors que va ocórrer a un càmping del país. Ho han reconegut les autoritats del Rin del Nord-Westfàlia. Han dit que des de fa setmanes noten a faltar a la comissaria una maleta i una bossa amb 155 discos amb imatges que podrien demostrar els abusos comesos per un home de 56 anys que vivia al càmping. Se l'investiga per més de 1.000 casos d'abusos a una trentena de nins d'entre 4 i 13 anys. Només 3 dels discos havien estat analitzats. Les autoritats parlen d'escàndol policial, però també afirmen que no totes les proves han desaparegut.